Bona tarda. Agraïm la invitació que han fet a la Coronela de Barcelona. La Coronela de Barcelona som una associació de recreació històrica que recreem la Coronela de Barcelona de 1705-1714. És a dir, la Coronela era la milícia ciutadana que defensava la ciutat de Barcelona des de l'any 1100. Nosaltres recreem la Coronela que va participar en la Guerra de Successió a la monarquia hispànica. Hem vingut amb banderes gremials perquè eren ciutadans, des d'un humil revenedor de sabates velles. Hi havia la companyia de revenedors de sabates velles, fins a la companyia de notaris públics o de notaris causídics, o de mercaders, que eren els homes més rics del moment, tenien la seva companyia i quan els hi tocava guàrdia estaven en el lloc de combat i així Barcelona a l'agost de 1714 quasi es va quedar sense notaris, perquè els hi va tocar defensar la pàtria i ho van saber fer. Jo en un homenatge d'aquella gent i especialment amb els vigatans que en el seu dia, permeteu molt ràpidament us donaré l'opinió que tenim com a ciutadans, la Coronela de Barcelona, del fet que el 17 de maig de 1705 ciutadans representatius de la petita noblesa rural catalana es reuneixen a l'ermita de Sant Sebastià de Santa Eulàlia de Riu Primer, terme de Vic. Estan tips de suportar un règim polític que no respecta les lleis. Farts d'un sobirà que no compleix la seva paraula, que no compleix amb el seu jurament fet de respectar, obeir i fer obeir les constitucions catalanes. Segons la jurisprudència del Principat de Catalunya, a la mort del comte de Barcelona, que al mateix temps és rei d'Aragó, el seu successor, per tal de ser reconegut per les institucions catalanes, ha de prestar jurament dins la ciutat de Barcelona. Felip V de Castella, per ser acceptat com a comte de Barcelona, primer va jurar acatar les constitucions del Principat i després del seu jurament, els estaments catalans el van reconèixer com a Felip IV de Catalunya, comte de Barcelona, i li van jurar fidelitat. Amb el jurament, Felip V confirma la seva submissió al dret català i la seva obligatorietat de complir-lo, acceptant que no pot alterar aquest dret per pròpia voluntat. Felip V de Castella va tardar molts pocs dies en trencar el seu jurament, a l'imposar la seva voluntat per damunt les lleis catalanes. Va incomplir de forma continuada i reiterada el seu jurament fet de respectar les lleis, com detalla en el seu document que va llegir en Corts, cada una de les ditxes constitucions, capítols i actos d'acord contingudes tindrà, complirà i inviolablement observarà, i les tindrà i les farà observar irremissiblement a tots. Això és el que va jurar Felip V, que quan va jurar en fals les constitucions catalanes es converteix en un sobirà perjur. Per tant, deixa de ser jurídicament comte de Barcelona. Els seus súbdits ja no estan obligats a obediència, perquè ell ha trencat el pacte establert entre el sobirà, el comte de Barcelona, i els seus súbdits, els ciutadans de tot Catalunya. Un altre comte sobirà que els mereixi més confiança, de que respectarà el sistema polític propi del Principat. Els vigatans, després de la reunió, van enviar delegats a signar el Tractat de Gènova en Anglaterra, buscant en l'arxiduc Carles d'Àustria un nou sobirà que garanteixi la personalitat de Catalunya, de les seves institucions, de la seva jurisprudència, constitucions i lleis, que no posi traves al comerç i que el potenciï, que tingui una visió moderna dels nous sistemes polítics i econòmics que es perfilaven a principis del segle XVIII. Volen allunyar-se d'una cort castellana, cortesana, centralista i absolutista, basada en el clientelisme i la corrupció. Les constitucions catalanes de 1402 ho deixen molt clar. Com que les constitucions i de més lleis perquè regeix la terra catalana són elaborades única i solament per les Corts de Catalunya, sols aquestes tenen poder i força per derogar o esmenar les dites ordenances, de modo que les ordres contràries als usos i privilegis generals o especials, capítols d'acords, constitucions,
no deuen obeir-se ni acatar-se, encara que fossin o haguessin estat signades i dictades pel rei o el seu primogènit. Catalunya es va aixecar en defensa de les lleis, constitucions, privilegis, honors i costums que li eren propis. Avui, els catalans seguim sotmesos a la mateixa monarquia de règim feudal, corrupta i absolutista que fa 300 anys. La lluita continua. Siguem dignes cada dia del sacrifici dels signants del Pacte dels Vigatans i del seu significat més profund. Si em permeteu... Atenció! Presentin banderes! Coronela! Per glorificar la terra, per alliberar la pàtria, Santa Eulàlia! Per l'excel·lentíssima i fidelíssima ciutat de Barcelona, Santa Eulàlia! Per l'excel·lentíssim i fidelíssim Principat de Catalunya, Santa Eulàlia! Per la invicta i sempre venerada bandera de Santa Eulàlia, done! Visca Catalunya! Viva! Descansin banderes! Bandera Coronela, en línia, a la vostra posició. Ara. Demanem als homenatjats que vinguin a... Bé, moltes gràcies. Descanseu bandera. Ara. Per l'excel·lentíssima i fidelíssima ciutat de Barcelona,